Hola a tots, nou vídeo al canal. Avui per fi prenem les jardineres. Hi ha molta feina, així que comencem. Així hem tret part de la terra que amb un garbell hem separat. La part, les parts més del tronc i fulles que són més grosses, i la resta de la terra hem mesclat amb terra normal, terra bona, i fem de les gallines que tenim així. Bé, així tenim el muntó que he fet, i aquests són els troncs que posaré. Els troncs els posaré. Esta resta de poda la posaré així de base. I afegiré la terra, tot això, tots els muntons que ja he mesclat. El resultat ja el tenim així. Ja he fet unes quantes jardineres i vaig a continuar. Encara en queden aquestes 4 per plenar. També, com heu vist, he acabat el mur just fins als bancals elevats i ja he acabat la paret que tenia pendent, almenys abans de posar la terra. I una vegada ja ho tinc en ple, anem a la planta. Ja tenim la base feta. Ara plenem d'arena, de terra. Ja estan tots plens. M'ha faltat, bueno, tots no, mentira. M'ha faltat este. I volia també plenar aquests 3 d'ací. Però això ja serà un altre... o no sé si este any o ja cap a la pròxima temporada. Doncs anem a plantar. Doncs ja tenim el planter fet. A falta d'aquesta, que en els pròxims dies la completaré. I el pròxim vídeo ja vos dic què és el que he plantat i quina distribució he fet i el per què. Falta posar en marxa el rec de goteig i vull plenar aquesta d'ahí, falta, aquesta d'ahí, i segurament intentaré enclavar 2 d'ací. Les 3 no, 2 només. Aquesta una miqueta més alta i aquesta normal. I així ja, per aquesta temporada ja no plantarem més. I aquest és el resultat. Així. Doncs bé, ja hem acabat. Al pròxim vídeo us ensenyaré què és com s'ha quedat al final, perquè heu vist que faltava alguna cosa, i ja el resultat definitiu per aquesta temporada. I res, comenteu el que vulgueu, em poseu suggerències i ens veiem una altra setmana. Adeu!